Hola, som la Liliana Fortuny i el Jaume Copons. I us venim a presentar Lagos i els monstres. No. Venim a presentar Bitmax i companyia. En principi, aquesta és una sèrie per lectors més baixets, no? Bueno, primers lectors. Bueno, això sí, primers lectors. El que passa que ja sabeu que al final els llibres se'ls llegeix qui vol. Però sí que és veritat que hem fet un esforç, i durant 2 anys que hem estat treballant-hi, per buscar o per fer que el format s'adequés, no? a lectors que tenen més dificultats o que no tenen tantes estratègies encara de lectura. Per això és lletra de pal. Per això és lletra de pal i és més còmic. I no només és més còmic, sí, però no només és més còmic, sinó que els diàlegs, la col·locació, l'estructura dels diàlegs és molt diferent, és molt més senzilla, és de lectura molt més fàcil. El que ens agrada molt és que hi ha lectors de Lagos i els monstres, per exemple, que també estan llegint això i dius, vale, guai. Bueno, per sobre de tot, el que sempre intentem o pretenem és que els lectors s'ho passin bé, vull dir que les persones més petites s'ho passin bé i nosaltres també, sobretot que nosaltres també ens ho passem bé. Sí, això és principal. Després això no vol dir que no parlem d'una sèrie de temes que ja són quasi marca de la casa i que són els que ens interessen a nosaltres. Doncs en aquest cas, per exemple, seguim parlant moltíssim de diversitat, seguim parlant sobretot de convivència, i de com la convivència vol dir que existència de conflictes, i el tema és resoldre aquests conflictes. I molts d'aquests conflictes es donen entre personatges, però d'altres es donen en l'entorn. I el fet que estiguem en el bosc, en la natura, ens dona un espai també per jugar un tema que no és que sigui central en les novel·les o en els llibres, però sí que hi és, que és tot el tema del respecte per la natura. Evidentment, si hi ha d'haver-hi respecte entre les persones que conviuen, també n'hi ha d'haver-hi per l'entorn. I en el moment que estem, em sembla que parlar d'això quasi és que és del tot necessari. Una altra cosa és que tampoc en fem bandera, ni els diem als nens què s'ha de fer i què no fer, però sí que, per exemple, els animals del Bosc Blau tenen cura del bosc, s'emprenyen amb els humans perquè embruten, en fi, tota aquesta mena d'històries, no? I ara, voleu que us parlem dels personatges? Bueno, no sabem si voleu o no, però us parlarem dels personatges. Vale, i ara us presentem els personatges del bosc, que en principi hi ha el Bitmax, que és el robot, que ja us hem dit, després hi ha la Mus, que és la rata, i després hi ha el Wagner, que és l'os, i finalment hi ha l'Evo, que és un solitari que ja coneixereu, i ara el Jaume us explicarà qui són aquests personatges. Bé, doncs aquests 4 personatges en realitat serien els personatges principals, probablement, tot i que ja veureu que es tracta d'històries molt corals. El Bitmax és un robot, que era un antic robot domèstic, que va caure d'un camió perquè el van portar al desguàs ja pràcticament, i la Mus i el Wagner el van recuperar, i quan el recuperen resulta que parla, diu que es diu Bitmax, que és un robot ajudador, i els altres estan encantats i l'integren al bosc. Però, clar, un robot ajudador el que vol és ajudar, i el pobre moltes vegades quan no pot ajudar es deprimeix molt, i clar, també l'han d'ajudar amb ell. D'això també va Bitmax Inco, que les resolucions sempre són per part de tots. La Mus és una rata intel·ligent i irònica, que té una mandra horrorosa de fer qualsevol cosa, però que, com que sempre fa costat al Bitmax i al Wagner, doncs es veu obligada a fer de tot. El Wagner és un os enorme, que és molt bona persona, bondadós, empàtic, tot el dia pobret això, pobret allò, i de tota manera quan s'enfada és terrible. El problema és que és molt difícil fer-lo enfadar. I l'Evo és un extraterrestre que va caure a l'altra banda de la carretera amb la seva nau. La seva nau no funciona i es passa el dia intentant arreglar-la, però té molt mal humor i molt males puces, i amb ell, de fet és ell qui provoca tota mena de conflictes o qui agreuja els conflictes.
i tenen una relació força especial amb ell. Però atenció, perquè ara fem un repàs molt ràpid de la resta de la gent del bosc. Doncs ja heu vist, la gent del Bosc Blau són un munt de gent i encara no hi són tots, perquè n'hi apareixen d'altres. Però us dic alguna cosa d'algun d'ells, com a mínim, no? Tenim l'Iverson, que és un ogre, que resulta que fa uns pets absolutament monstruosos. Tenim el Superporc, que és un porc que està convençut que té superpoders quan no en té. Tenim un Talp, el rebel, que no hi veu tres del d'un burro. Tenim el Boris, que és un llobató que es passa el dia jugant, com tots els nens, i la Kafka, que és una mare superprotectora. Tenim el Paul, que és un mussol anglès i només parla anglès, i tothom ha de traduir sempre què està dient. Tenim la Baba, que és una tortuga molt sàvia, el Galileu i el Diògenes, que són dos porcs senglars que tot el dia s'estan barallant pels aglans. Tenim el Garfunkel, que és un ànec. Tenim el Hamlet, que és un conill nerviós. Tot el posa nerviós, els sorolls, la gent, qualsevol cosa. Tenim la Joplin, que és una guineu. Tenim en Faraday, que és un gat que es dedica sobretot a llançar pedres al riu per veure si reboten. Tenim el Dimitri, que és un monstre, com no, havíem de posar un monstre. Tenim en Paolo, que sortirà a partir del tercer llibre, perquè és un gos que s'ha passat la vida fent de pastor, es jubila i decideix anar-se'n a viure amb el Bosc Blau, perquè li han dit que la gent del bosc són una penya que està molt i molt bé. Aquests són alguns, i n'hi ha d'altres. I ara es deixem amb un clip que condensa tot el que hem dit en un minut. Ens veiem a les llibreries! És un robot i viu en un bosc amb una rata i un gran os. Ha trobat un lloc al món, és amic de tothom. Tot el que vol per ell és el que vol per tu. És en Bitmax, el robot del bosc. Bitmax, el robot del bosc. Bitmax, el robot del bosc. Viu al Bosc Blau i és feliç. Passa la vida entre amics. Si troba a faltar algú, que sàpigues que ets tu. Si vols venir al Bosc Blau, només l'has de cridar. És en Bitmax, el robot del bosc. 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 Bitmax i companyia, la nova col·lecció per a primers lectors de Convel. Escrita i dibuixada per en Jaume Copons i la Liliana Fortuny. En Bitmax i companyia t'esperen al Bosc Blau. Ei, t'ho perdràs?